Al llarg dels 30 anys d'Albena hem fet un fum d'espectacles, un bon grapat de sèries de televisió, de programes de televisió, i és difícil escollir-ne algun. Uns han tingut més èxit que altres, lògicament, però tots han sigut fonamentals perquè uns et porten a altres, no? Normalment li tens molta estima al darrer, però sobretot jo li tinc molta estima al que està per vindre, en el que estic treballant, no? Treballem d'una manera en diversos projectes, perquè molts d'ells es queden al calaix, i això és el que, més que mirar cap enrere, m'agrada mirar cap endavant, no? Rebre el premi de la Fundació Bromera al Foment a la Lectura ha estat una sorpresa molt agradable, no? Són molts anys escrivint textos teatrals, sèries de televisió, editant els textos i comprovant com en les escoles molts alumnes s'han format llegint textos d'obres que hem fet, no? Penso que és el reconeixement no únicament a nosaltres, sinó a tota la gent que ha fet possible els textos, els espectacles, la llavor fantàstica dels docents, no? I tant de bo això pugui ajudar, no, a que molta gent continuï llegint, i llegint teatre, que no és cosa fàcil. Després de tu és una sèrie que hem tingut l'oportunitat de coproduir amb Minoria Absoluta, i és un projecte de coproducció de tres televisions autonòmiques, Apunt, TV3 i B3. I ha estat un projecte molt intens des de l'inici. Hem estat 2 anys i mig creant-lo i gravant-lo, no? Ha sigut eixir d'alguna manera de la zona de confort, de la manera habitual de treballar nostra, en la nostra companyia i en la gent d'ací, per tal d'incorporar el talent tantes vegades demostrat de la gent de Minoria Absoluta, no? Ha hagut una molt bona entesa. També ha sigut fàcil el treball amb les televisions i, bueno, esperem que allò que un dia Xon González i jo mateix vam parir i vam pensar que tenia un interès, hem sigut capaços de transmetre-li a la gent i aconseguir aquests minuts d'emoció i de riures, no? Que en aquesta comèdia dramàtica és el que hem buscat.